és que té un model esgotat, absolutament esgotat, sense recanvi. Perquè, per exemple, no oblidem que ara a Espanya l'atur està pràcticament al 20% i a Àustria ara està en el 5%. al 5%. Alguna cosa passa. Al, al, a l'atur juvenil a Espanya està al 43% i a Àustria està el 10%. al 10%. Alguna cosa passa. I, I coses més greus, Jaume. Sí, en aquest país, durant l'any 2008 i 2009, s'han destruït 140.000 empreses. 140.000 empreses. Jo encara estic esperant un titular respecte sí, a això. Sí, però... Eh, estic, encara Marc, estic esperant un titular. Però és que no només això, és que s'han destruït 7.000 grans empreses en aquest país. Empreses que facturen més de 6 milions d'euros. 7.000. És impossible, impossible, aixecar cap en una situació que només en aquests dos mesos inicials, tres mesos inicials d'aquest any, hi ha la velocitat de destrucció d'empreses encara superior. 15.000 en tres mesos. Sí, però Marc, tu, tu no creus que moltes d'aquestes empreses existien eh, uh, exclusivament a base de crèdit. Que no tenien una... Que, que o sigui, és, és a dir, existien perquè hi havia crèdit. Tu treus el crèdit, llavors la base que les aguantaves... Evidentment, és que el problema és financer. Hi ha un problema bàsic llavors, base aquest, financer. Aquestes, moltes d'aquestes empreses és que en realitat no tenien d'haver nascut igual, no? Jo, jo, a veure, en el moment que corren els diners, que corren els diners, els empresaris, els emprenedors, les persones que volen posar en marxa projectes personals i, i col·lectius, eh, utilitzen els mecanismes que tenen, i en aquest cas són els diners, són el, el, líquid, no? Jo crec que algunes empreses eren absolutament ineficients i pertanyen a un sector en el que tot es feia per especular, però 140.000 no. Vostè, senyor eh, Niño Becerra, eh, parlava d'atur entre Àustria i Espanya, Sí, si si, vostè... vol, si voleu agafar un altre país, sí, eh? m'és igual. No, no, Holanda, no, no. Per exemple. Holanda. Mm, ho deia perquè vostè està publica, és de les poques persones que jo sàpiga que van publicant sempre les seves previsions. No? I nosaltres les hem copiades i les podrem veure aquí a la pantalla ara mateix i vostè, si vol, les explica. Aquí tenim el PIB, mm. aquestes són les seves, les seves previsions que arriben fins al 2013. És a dir, des del 2009 eh, estem caient, Eh, el 2010 eh, acabarem caient perquè és quan s'acabaran els plans d'estímul i llavors la caiguda forta serà el 2011, que equivaldrà al 1930. És a dir, eh, ara estic treballant amb un, amb un estudi que és un, una comparació a nivell de PIB, l'evolució de PIB, eh, als Estats Units i eh, a l'OCDE al eh, 1900, a la, a la Gran Depressió i ara, si sí, és pràcticament una evolució paral·lela. És a dir, el, 19, el 19, 2011 equivaldria al 1930, eh, caiguda fins al 8,5%, entre el 8,5% i 9%, encara que sigui el 8% és igual. Quan diu equivaldria, diria més o menys el mateix que va passar el 30. Sí, és a dir, a veure, la idea és que entre el, 19, entre el 2009 i el 2012 la caiguda és d'un aproximadament un 15% del PIB més o menys un 15% i entre el 1930 i el 40 la caiguda va ser més o menys el 25%. Eh, sobretot entre el 30 i el 33. Eh, ara serà més petita perquè hi ha uns uns eh uh, elements amor amortiguadors, però evidentment serà una caiguda forta. I això es veu molt reflectit a Malatur si sí, ens poden posar la següent transparència. Clar, a l'atur. A Espanya l'atur eh, evolucionarà molt més violentament que altres països perquè Espanya té un model productiu molt intensiu en factor treball. Eh, és a dir, hi ha una, una coordinació, hi ha una vinculació perversa entre creixement de PIB o de creixement i eh, augment de <coughs> l'ocupació o bé atur. Eh, menys PIB, més atur, eh, però a la vegada més atur, menys PIB. Amb la qual clar, eh, jo crec que el 2010 ja arribarem a un atur entre un, 20, és a dir, entre un 21, 23%, 20, 20, 24, és a, dir, és a dir, sobre el 20, per descomptar sobre el 20, estem encara a l'abril. El 2011, l'any més fort, eh, de, a nivell de PIB entre el, 20, entre el, 24 i el 26 i clar, com la, amb l'atur la, hi ha sempre un, ra, un retard d'un any aproximadament, 8 mesos, 12 mesos, el, el moment més dur de l'atur arribaria al 2012 amb un atur d'un 30%. Diguem-ne, entre un 18 i un 31, d'un 30%. I això, això... És un, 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 de cada tres. Però això és brutal. Sí, és brutal. És, és brutal, sí. És un de cada tres. És a dir, és... és Però això és, és atur africà. Això, Africa, sí. això és atur africà. Això és atur espanyol, però i té certa lògica, no? O sigui, té, té certa lògica, aquest país és incapaç de crear un sol lloc de feina fins a un creixement bàsic del 2,4, 2,5, i no creixerem el 2,5 fins al 2002. Mm, continuem, perquè queda encara la... Sí, eh, llavors, eh, de fet, aquest, aquest atur tan brutal que vostè diu, aquest 30%, clar, això ja hem arribat a un altre límit físic. Eh, llavors, qui treballarà aquí, qui sigui, evidentment, necessari o complementari? Eh, aquest increment físic s'arribarà cap, cap al, 2012 i després ja, ja hi haurà una caiguda. De fet, el 2014 ens surt un atur d'un 24%, és a dir, que ja... 2014? Sí, 24-23%, amb la qual hi ha una, una certa acceleració, però, vamos, és, és un atur realment brutal, absolutament brutal. Llavors, el que correspon a l'increment de preus, següent transparència, per favor, aquesta. Eh, llavors, jo, jo Aquí, aquí hi ha un, una situació que sembla un contrasentit eh, i ve per la banda de eh, caigudes de preu. A veure... Això és, és... Això és deflació, no? A, sí, això és una deflació, sí. A veure, una, una caiguda de preu de preus mh, ja és una deflació. El que passa és que la deflació és un estat. És a dir, un estat deflacionari, el que està posant sobre la taula és que hi ha una, un estancament econòmic. No hi ha activitat econòmica. Aquest decrement de, de preus vindria, sobretot, donat perquè no hi hauria consum. Eh, ara, de fet, quan es diu, la setmana passada van sortir dades d'inflació, eh, Espanya ja eh, està en un 1,2, 1,3%, però això és produït pel petroli. Eh, és a dir, si anem a la, a la inflació, a l'increment de preus purament subyacente, que diu, és a dir, sense energia ni productes eh, volàtils, productes perecederos, estem en un 0,1, 0,2, és a dir, és pràcticament un estancament de preu. Eh, jo penso que a mesura que vaig caient el consum, eh, produït per l'increment de l'atur, els preus aniran caient. Eh, cada vegada es consumirà menys eh, fins que el 2011, que és l'any fort, m realment fort, hi ha una caiguda important de, del nivell de preus. El 2012 aquest, aquesta, i el 2013 aquest increment de preus no és que hi hagi una recuperació, perquè ja hem vist per al PIB que hi un, no hi ha una recuperació. Més que res, jo crec que vindrà per la banda de l'energia, produïda per al eh, racionament, el, del, del racionament, eh, regulació del consum, que reduirà l'oferta de certs productes al mercat. I això farà que s'incrementen el nivell de preu. És a dir, serà un increment de preu també que incidirà en la regulació del consum hem dit que faríem tres blocs eh, en el programa de 40, de 40 minuts. Hem esgotat ja el primer, de, en tres o quatre o cinc minuts ens hem passat i ara hauríem d'entrar en el capítol de solucions, perquè això també és una de les coses que ens demana la nostra audiència, que es donin solucions, perquè que hi ha crisi, la gent ja, ja, ja ho sap, ja ho sabem, perquè la patim, no? però es demanen solucions, solucions concretes. Abans d'entrar en aquest capítol de solucions, eh, m'agradaria per això eh, demanar-los que identifiquen els culpables, perquè n'hi ha, no n'hi ha, això ha passat per acció divina. Eh... Bueno, a veure, poques bromes, eh? El, el CEO de Goldman Sachs ha dit, justificant les remuneracions que, que han ha tingut els altres directius a la banca, eh, ha dit de que és lògic que els banquers tinguin aquestes remuneracions perquè fan una feina de diós. Mm -hmm. Amb la qual cosa, clar, és... Sí, però... Justificable, no? Hi ha o no hi ha culpables? I tant que n'hi ha. ha. Començo jo o comences tu? Digues tu primer per què no n'hi ha i ja si de cas... A veure, jo penso que ningú és culpable. O ho són tots. És a dir, a veure... A eh, l'any 91, el sistema... El 87, de fet, els famosos acuerdos del plaf, etc. etcètera. etcètera el, el, el sistema va arribar ja a l'esgotament. Aquest mòdul de funcionament es va esgotar. L'any 87 es van prendre una sèrie de decisions que es van acabar de complementar l'any 91 eh, amb la recessió que va haver eh, es va decidir eh, continuar amb el model que teníem a base de crèdit. I l'any 91 ha sigut un creixement del crèdit exponencial, d'això hi ha publicacions a Mansalva. I a l'any 2000, amb la recessió del 2000, l'11S, etc., etc., es va acabar de donar a, a, a la volta turca. tuerca. És a dir, eh, el crèdit es va mega disparar. Amb això, tot, evidentment, eh, suportat per al tema de les subprimes, els derivats, els futurs, etc., etc., etc. És a dir, Però Per què no hi ha hi hau, Sí, aquí va, aquí vaig, aquí vaig. La situació va, va arribar a un punt en què o fèiem això que hem fet, que ens ha portat el que ens ha portat, o no haguéssim crescut el que hem crescut. És a dir, era o créixer molt menys o créixer més, molt més. Però per què parla en plural? O fèiem això? Perquè ho, fe, ho, ho fem tots, no, no, això. No no no, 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 no. Vostè diu, hi va haver no, no, no. uns acords del plaça al 87. Sí. Qui es va reunir allà? Ja? Qui es va reunir? Japó, Estats Units, etc. una sèrie de països. Però és que, això, és que el discurs aquest, Santiago, o sigui, el discurs aquest de que això pues, estarà fins a no sé quin segle en crisi, el discurs de que això pues, eh, ve perquè havia de venir, perquè es van prendre unes decisions que, ens, que tots vam acabar assumint com a bons, això no serveix, perquè... Uh, primer, accionera de la seva culpa els responsables que n'hi han. Hi han ha responsables en el món financer, hi ha responsables en l'escenari polític, hi ha responsables en el món periodístic, hi ha responsables fins i tot individuals. I tot. Hi ha una man... tots, tots, però cadascu... però no, no tots els que estan a cadascun d'aquests llocs, evidentment que no. el sistema financer va adoptar unes mesures que tenien que veure amb el crèdit, amb el crèdit, eh, bàsic, fàcil i barat. I el va fer perquè va tenir unes ordres en un moment determinat de que havien de facilitar el crèdit per acabar amb una bombolla que acabava d'explotar, que té a veure molt amb la bombolla.com, etc. No? Perquè només es pot acabar amb una bombolla que acaba d'explotar amb una altra bombolla, una fabricació ràpida d'una altra bombolla. En aquest cas, la que estem fabricant ara, per exemple, de l'especulació